Gràcies, de veritat, gràcies. Gràcies. Benvinguts al Late Show amb Marc Giró, que resulta que segueixo sent jo. Escoltin, gràcies de veritat per ser aquí. Bé, com que durant les últimes setmanes, en un altre acte de narcisisme cultural, hem estat més pendents de les nostres pròpies processons, tant de les que van per fora com de les que van per dins, que per cert són multituds, ens han passat per alt altres devocions que es produeixen més enllà de la nostra pietosa i supremacista zona de confort. Atents a aquesta notícia que ve del Japó. Milers de persones surten als carrers de Kawasaki a venerar l'òrgan viril amb motiu de la tradició centenària en què es resa als déus per protegir-se de les malalties de transmissió sexual. Si el titular us impressiona, les imatges són hipnòtiques. És religió, això, escoltin, Doncs mira, aprofitant que parlem de la devoció al penis, us donaré 4 consells a tots aquells homes per a qui la vostra titola és religió. Primer consell. Normalment, els mascles acostumeu a seguir la direcció que us marca la vostra titola, però aquesta tendència hauria d'anar canviant. Cal que comenceu a tenir criteri propi. Si el teu penis et diu cap aquí, tu cap allà. Si el teu penis et diu cap a la dreta, tu cap a l'esquerra. Molts dels problemes que estem tenint com a societat i a nivell global són perquè us fieu massa de la vostra tita. Segon consell. Contràriament al que tu et penses, a la teva senyora i a la resta de senyores en general, el teu penis li interessa molt relativament. Entre una novel·la de Jane Austen i el teu membre viril, la teva senyora prefereix de llarg les novel·les de Jane Austen. Perquè, a més, et vaig a dir una cosa i, per favor, no et posis a plorar. Vista una titola, vistes totes. Molt especial ha de ser una titola perquè aquesta és l'alçada del partit. Deixem de llegir la novel·la de Jane Austen. Molt especial ha de ser. De fet, mira, entre la novel·la de Jane Austen i la teva cigala, et recomano que tu també escollis la novel·la de Jane Austen. Tercer consell. Els mariques estem, naturalment, i per raons òbvies, ens hi va la vida, molt pendent de les titoles dels altres. El que sorprèn és que molts homes que no són gais també estiguin tan pendents de les polles alienes. I no contents en mirar-se la seva constantment, a la que et descuides s'estan mirant embadalits la dels altres. Nois, no ho feu. Deixeu de mirar els penis foranis. Deixeu de mirar-vos els penis els uns als altres. Ets gai? No? Doncs a llegir Jane Austen. Mira, i perquè estic generós, avui que tornem de les vacances de Setmana Santa, un bonus consell. La majoria dels homes es pensen que la seva titola els parla. I el més fort de tot és que li contesten. No t'ha passat mai que estàs amb un tio que murmura i tu li preguntes, però què dius? Però què dius? I el paio et contesta, res, coses meves. Quan un tio murmura és que li està responent a la seva polla. A tu no et contesten mai a la primera, però li foten uns rotllos al seu penis que flipes. Jo ho sento en l'ànima Ramon, Miquel, Oleguer, Bernat, Lluïm, Miquel, Quirze. Però no cal que li responguin més, perquè el teu penis no et parla. No diu ni mu. Per favor, calla d'una vegada, perquè no podem més ni de tu ni del teu penis. Calla i llegeix. Això és el Late Show. Comencem! Bueno, a veure... Què passa? Bueno, vostès no aplaudeixin tant, la música, la fanfàrria. El pots saber? Comencem o no comencem? Estàvem llegint? Has dit que mira, Jane Austen, ho has dit tu? Però si fa 30 anys que no llegíeu! També és veritat. Si a tu el teu penis et diu que et tiris per la finestra, et tires per la finestra. Sí. Pepo, t'ho dic sincerament, com es nota que sou heterosexuals? Torna-hi! Benvinguts al Late Show. Comencem! Hombre, que difícil tot.